Benvinguts una setmana més a l'espai Punts de Viatge de Newscat TV. Avui us porto aquí, a Alaska, i tornem per anar a una illa en concret. Una illa on des de sempre ha estat el seu nom relacionat amb un animal en concret que realment ha agafat proporcions gegantesques. I estic parlant de l'illa de Kodiak. I l'animal en concret és justament l'ós. L'ós Kodiak, com de vegades se'l coneix, en realitat és un os bru, però en concret aquesta subespècie que viu a l'illa i de fet a tot el que és al voltant de la península de Katmai, a Alaska, en realitat són animals que tenen tanta abundància de peix fresc, de salmó, que han anat agafant cada cop més corpulència i actualment es consideren els ossos terrestres més grans de tot el món. I això fa que tinguin el seu atractiu, sobretot per anar-lo a veure i poder fotografiar-lo. La manera de fer-ho, doncs, és anant amb una avioneta, perquè realment aquesta illa és molt extensa, hi ha una població molt petita que es diu justament Kodiak, però de la qual no hi ha manera d'accedir cap a l'interior si no és amb una avioneta i d'aquelles que tenen uns flotadors en comptes de rodes, de manera que poden ameritzar o en un llac o en un riu o en el propi mar. I la manera que tindrem per anar-ho a veure passa per llogar un d'aquests avions, entrar com a passatgers i que el pilot ens porti en un lloc on actualment s'hagin vist o recentment hi hagi rastres d'ossos. I el que veurem a l'arribar és justament aquests rastres. L'avió aterra fàcilment i hem de mirar a la platja a veure si veiem alguna de les petjades, que poden ser petjades realment molt grans. Estem parlant que són animals que fan més de 800 quilos i que per tant tenen una mà, una petjada en el terra que és més gran que el nostre propi peu. Penseu que a l'extrem d'aquestes mans tenen unes urpes com aquestes, o sigui que realment tampoc no ens interessa apropar-nos-hi massa o que els agafem per sorpresa perquè podrien espantar-se i atacar-nos. De manera que, mica a mica, ens anem endinsant cap al que és la costa i a poc ja començarem a veure aquests ossos que normalment ens els trobarem al costat del riu intentant pescar salmons. Aquí a Kodiak és on hi ha la major concentració de vaixells de pesca de tot Nord-amèrica justament per aquesta abundància de salmons. I és que les 5 espècies de salmó que poblen l'oceà Pacífic venen a desovar en els rius de Kodiak. De manera que tenim salmó en moltíssimes temporades de l'any i fins a just abans de començar a hivernar l'ós pot estar menjant. I és el que farem, ens el trobarem menjant salmons de manera que gairebé l'ós ni se n'adonarà de la nostra presència ni ens farà cas, seguirà pescant salmons i fins i tot ni preocupant-se de menjar-lo sencer. El que fan és mossegar el que és la gepa del salmó, que se li diu, que és on hi ha la gran quantitat de greix que els permet amb ell sobreviure i remuntar els rius, de manera que és la part majoritàriament amb greix del peix i això farà que el propi os vagi agafant cada cop més energia per poder després estar i passar tranquil·lament l'hivern. Ens podem estar allà una bona estona veient com els ossos passen amunt i avall perquè aquestes concentracions de salmó en els rius fa que de cop i volta hi hagi mitja dotzena, una dotzena o fins i tot 20 ossos al mateix tros de riu, però un cop ja comença a haver-hi massa ossos, el que hem de fer és simplement començar a retirar-nos mica a mica, sense fer soroll, sense alarmar els ossos i tornar a l'avioneta. D'aquesta manera podem haver visitat un dels animals més salvatges, fins i tot més grans o agressius de Nord-amèrica sense prendre mal. I les fotos que obtindrem segur que valdran moltíssim la pena. Us espero aquí a la Punts de Viatge de Newscat TV la propera setmana. Fins aleshores.